Tant de bo la meva carn tan sòlida es pogués dissoldre, fondre's com el gel i convertir-se en rosada. Tant de bo el Déu etern no hagués dictat mai la llei contra el fet de treure's a un mateix la vida. Déu, oh Déu, que feixugues, ràncies, inútils i poc profitoses que em semblen totes les coses d'aquest món. Com una terra erma, on creixen llavors, on tot put i es podreix inevitablement. Com s'ha arribat fins aquí? Mort fa 2 mesos, no, encara no en fa 2, un rei tan meravellós. Fer Hamlet en un altre idioma que no sigui l'original, com ara aquest amb què us parlo, és una aberració absoluta, perdoneu-me. Però vinga, seguim, que de seguida me'n vaig d'una cosa a l'altra i després perdo l'objectiu. Hamlet, centra't, vinga.